Com que no? Què vas, d'algun cantant reggaetonero o algo? Vaig de CR7. I què és això? Un robot de Star Wars? Cristiano Ronaldo! Ara vinc. Però si va igual que sempre. Si guanya 3 quilos de gomina més, però sí va com sempre. De què va aquest tio? Que el coneixes? Sí, és de l'Insti, va a batxillerat, crec. És un notes. Deixa'l córrer, no tens res a fer. Dius, tio, mira com balla, aquesta vol rotllo fijo. No sé si vol rotllo o no, però amb tu està clar que no vol res. Això ja ho veurem, nen, això ja ho veurem. Tio, de què vas? Vale, quin mal rotllo. Pensava que estàvem de festa. Sí, jo estava de festa fins que has vingut tu. Jo només estic ballant. No només estàs ballant, que te m'has posat a sobre i ara m'has tocat el cul. T'estàs passant molt. T'he tocat el cul? Deu haver estat sense voler. Llavors, sense voler una merda. Que tampoc tinguessis tan bon cul. Mira, t'ho diré educadament. Fot al camp, si us plau. Tia, passa bé, vinga. Passa. És un imbècil, tio, que m'ha tocat el cul. Vols que avisem algú? Vale, noies, que no ens amargui la festa, vale? És un imbècil, però no passa res, anem a un altre lloc i ja està. No, tia. O sigui, m'ha tocat el cul ell a mi i hem de marxar nosaltres? No, què vols fer? Vols que fem alguna cosa? Seguiu-me el rotllo. Has vist la cara que feia? Ets una crac, ens has de dir on has après a ballar així. Així com? Què li passa a aquesta? S'ha fotut alguna o què? No, és que és el ball de moda. No. Sí, tio, el movidito. Sí, no l'has vist al YouTube, tio? El movidito. Sí. Ara que ho dius em sona, sí. Sí, Carla, tía, ¿tú no has visto a Cristiano Ronaldo dándolo todo, bailando el movidito? Aguanta un moment. Sex education should be made as simple as A. Heu sentit a parlar de la violència de gènere? Hi ha diverses paraules per anomenar-la. Violència masclista, violència contra les dones, violència heteropatriarcal... Totes fan referència a un mateix fenomen. La violència que pateixen les dones i les persones LGTB com a conseqüència de viure en una societat masclista. És a dir, una societat que encara creu en la suposada superioritat dels homes i les persones heterosexuals per sobre de tota la resta. Tot i que això del masclisme comença a sonar avorrit i de la prehistòria, segueix sent la ideologia en la que ens eduquen, vivim i ens relacionem. Aquest tipus de violència l'anomenem estructural, i això significa que la mateixa societat la reprodueix i la manté.
És a dir, tothom la fem i la patim. Però no tothom la patim de la mateixa manera. Aquest esquema ens ajudarà a entendre-ho millor. Si expliquem la violència de gènere com si fos un iceberg, veurem que hi ha una part visible que se sustenta en una part invisible molt més gran. La visible és la que ens és més fàcil de reconèixer, com la violència física o, en el cas més extrem, els feminicidis, l'assassinat de dones pel fet de ser dones. Malauradament, això ho veiem molts dies a les notícies. Però cal saber que aquests assassinats i agressions físiques no passen així de la nit al dia. Hi ha tota una sèrie de violències invisibilitzades que permeten que això acabi passant. Ens pot semblar inofensiu o poc important, però no ho és. Per exemple, quan fem acudits despectius sobre les dones. Tinc un de Volvo, boníssim. Diu, què fa una dona a les 11 del matí, caminant pel carrer, amb pantalons negres, amb sabates planes? O quan parlem només en masculí, esperant que les dones se sentin representades. Jo crec que parlen en femení perquè està de moda. O quan l'opinió de les dones no respecten una reunió. I per què passa això? Perquè la nostra societat és injusta i reparteix el poder de forma desigual. De desigualtats socials n'hi ha de molts tipus. Pel color de la pell, pels diners, per la religió, pel lloc d'origen, per la cultura. De la que us vull parlar aquí és de la desigualtat de gènere. Perquè no només ens eduquen diferent a homes i dones, ens eduquen de forma desigual. Tot el que associem a les dones té menys valor social que el que associem als homes. Racionalitat, 100 punts. Agressivitat, 60 punts. Autonomia, 100 punts. Zuckerman, 150 punts. Emotivitat, 30 punts. Romanticisme, 20 punts. Cura dels altres i de l'entorn, 35 punts. Sensibilitat, 20 punts. I on trobem desigualtats de gènere? Doncs a tot arreu. En els salaris, en els repartiments de tasques de la llar, en la sexualitat, en l'ús dels espais públics, en quan s'utilitza el cos de les dones per vendre productes. La llista és llarga i desesperant. Això ens col·loca a homes i dones en una situació desigual respecte al poder i les llibertats que tenim. I és aquí on entra en joc la violència, que s'encarrega de mantenir aquesta situació de desigualtat. Però, com hem dit abans, aquesta manera d'entendre la societat no fa bé a ningú. Evidentment que no és el mateix gaudir d'uns privilegis que patir opressió. Perquè una societat tan desigual és una societat malalta que no deixa les persones desenvolupar-se lliurement i ens acaba perjudicant a tothom. A les que estem aquí, obvi, però també als que estan aquí. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch. Fíjate en mis letras y menos en mis tetas. Escucha lo que digo, no me vengas de machito. Yo no soy tu bitch. Sexualitat són moltes coses, no? De vegades els sentiments i les emocions no són tan positius com voldríem i tenim situacions complicades a nivell de relacions sexuals i de relacions amb altres persones. Llavors, al taller d'avui parlarem de la violència contra les dones i contra les nenes. Jo col·laboro amb alguns col·lectius feministes i LGBT i llavors que es parlin aquest tipus de temes a classe i tal m'agrada. Si es parlés més, bastants comportaments masclistes que veiem en nois de la meva edat, inclús de misogínia interioritzada en noies de la meva edat també. Crec que no existirien si es parlés a l'escola o a les famílies. Quan parlem de violència de gènere hem de pensar que perquè hi hagi una situació de violència, primer de tot haver-hi una situació de desigualtat. Crec que hi ha violència de gènere i desigualtats entre les dones i els homes perquè en la nostra societat actual l'antiga generació ja venia amb aquesta ideologia de l'edat mitjana de que els homes són més forts que les dones, s'han d'ocupar de tot. A nivell cultural, malgrat que intentem treballar per canviar-ho, segueix estant la idea de que tot el que està associat a la masculinitat és més valuós que el que està associat a la feminitat.
De violència contra les dones i contra les nenes hi ha de diferents tipus. Tenim la violència sexual, tenim la violència institucional, la psicològica, l'econòmica, violència física i la violència simbòlica. Sobre les taules teniu diferents situacions. Jo el que us demanaré és que intentem classificar aquestes situacions en els diferents tipus de violència. Algú té ganes d'explicar què creu que és la violència institucional? Jo crec que és violència establerta com per als col·lectius de poder a la societat. Perfecte. Violència simbòlica, què seria? És un tipus de violència que passa desapercebuda. Sense que tu et donis compte, doncs estàs com ajudant a fer la violència de gènere. O sigui, et creus més superior que una altra persona i això ho pots fer sense voler. O també l'altra persona, la víctima, no es pot adonar del que li estan tècnicament fent violència. Un noi que colpeja la seva parella noia durant una discussió. Quin tipus de violència és? ¿Todo el mundo de acuerdo? Sí? Vale. Uns nois que tiren floretes a una noia desconeguda pel carrer. Què tindríem? No violència. Per què hem considerat que no era violència? Perquè no està maltratant ni psicològicament. O sigui, potser és un poc de cosa, però és que el cosa aquí no surt. En realitat, crec que és simbòlica perquè està com interioritzat a les persones que les dones som com objectes que els nois poden avaluar pel carrer o per on sigui. Tu no ets un gos perquè et xiulin. Tiene razón que pueda ser violencia simbólica, pero es analizarlo demasiado. Un chico de 13 años o lo que sea no piensa eso. Yo creo que tirarle flores a alguien no tiene nada de malo. Yo me lo tomaría bien. Sí, a ver, yo también. Yo encuentro que todo depende del tono. Obviamente si dices algo de una manera y de otra, va a cambiar, ¿sabes?, la respuesta. Si lo dices así despectivamente, pues està mal. És masclista perquè una dona només per existir no t'està demanant la teva opinió sobre el seu cos, ni t'està demanant la teva aprobació. Otras preguntas que nos podemos hacer es si esto pasa en la misma medida a mujeres que a hombres, por ejemplo. I l'altra és per què hi ha cossos que poden rebre opinions, que és el que deia la companya, i cossos que no. I això té a veure amb com és tractat el cos a les dones. Es verdad que pasa mucho más que un chico vaya y le diga algo a una chica, aunque sea despectivo o no, que una chica a un chico. Qué culo, no sé, que te está mirando el culo y te viene con una cara así, pues como que... Vale, tío, aléjate un poco. Aquests piropos o aquestes floretes no t'estan dient «Oye, fas una pinta de ser una tia superintel·ligent i de tenir uns pensaments com molt guais». Són opinions sobre un cos que té a veure amb sexualitat i que té a veure amb com tens el pit, com tens el cul, com tens la cara, com et mous, en positiu o en negatiu, despreciant. Val? Crec que hi ha moltíssima feina a fer amb la gent de la nostra edat perquè hi ha moments en què estem tornant endarrere i és molt important que ens conscienciem de tot això. Quan treballem el tema de violència hem de tenir molt clar que hi ha uns tipus de violència que afecten els cossos de les dones i de les nenes que per nosaltres són molt fàcils d'identificar. Aquestes són les violències que per nosaltres són visibles, perquè socialment se n'ha parlat, perquè hi ha una llei, d'altres que són més invisibles. I tenen a veure amb això, amb que socialment ens eduquem i ens eduquen d'unes formes en les que naturalitzem situacions que no haurien de ser tan naturals. Que jo pel fet d'anar pel carrer no tinc per què rebre les floretes. Que guai que tu ho facis perquè tinguis ganes de dir-me alguna cosa bonic, però jo no t'ho he demanat, jo per què haig d'escoltar-te? Tractar el cos d'una dona com si fos un objecte per vendre productes. Violència sexual. Amb simbòlica també. Perquè té a veure amb que el cos de la dona és un reclam pels consumidors i per les consumidores i per tant és algo que es pot mostrar. Un agent de policia que qüestiona la paraula d'una dona que va posar una denúncia per maltractaments. Violència institucional. Violència institucional, perfecte. Molt bé.
Un noi que mira el mòbil i correu electrònic de la parella sense que ella ho sàpiga. Al principi havíem posat psicològica, però després hem pensat que si ella no ho sap, llavors és simbòlica. Psicològica perquè està fent alguna que té a veure amb entrar a la intimitat d'un altre sense consentiment. És molt probable que el que trobi en el WhatsApp, en el mòbil, ho utilitzi. Que empiezas a hacer preguntas, porque ya sabes la información. El tema es ¿por qué tenemos esta necesidad de mirar el móvil de alguien? Té a veure amb el control, això, no? Volem controlar. Que si està parlant amb un altre, pues que t'ho tindria que dir, que si ho està amagant t'està fent violència a ella, tu saps? No han de fer tot just, que no són lapes. Que no, perquè parli amb algú significa que aquella persona ja no vol estar amb tu, te va a dejar, es más, ya te ha puesto los cuernos, seguro, ¿vale? O sigui, tenemos un montón de miedo y lo que hacemos es, dame el móvil. De hecho, todos estuvimos de acuerdo de que con el caso del móvil y revisar las cosas pasa igual con chicos y con chicas. Si has de controlar el mòbil i les teves coses de la teva parella, llavors no hauríeu ni d'estar sortint. I després aniríem a més, podríem parlar del control de la roba, de cómo vas vestida, con qué amigos vas, esta falda, este maquillaje, Y seguimos, ¿val? Que té a veure amb violència psicològica, ¿val? I sobretot hem d'enganxar per la part del control. Fins a on arriba el control que volem tenir sobre la vida de les altres persones. A mí me ha pasado, yo tenía una novia que me quería mirar el móvil y eso me encontraba un poco ofendido porque es que no tiene confianza conmigo. Le dejé ver mi móvil porque yo no tengo nada que esconder, pero en su caso era muy paranoica y se creaba, no sé, historias porque hablaba con una amiga. Em sembla que això neix de l'arrel de que pensem que quan estem amb algú aquesta persona és nostra i no és així. Cada persona és individual i té la seva pròpia independència. Ens hem d'inculcar els uns i les unes als altres. És que si una persona et vol enganyar, entra dins de la seva moral. Yo ya sé que amb el que ha pasado aquí hay muchas personas que es como decir, bueno, esto lo has puesto aquí porque te ha dado la gana. Jo no estoy de acuerdo amb el que has dit i ja està. Però estaria molt bé que li anessin donant toms. Hi ha moltes accions que fem que estan en un plànol molt invisible, que fan mal d'una forma molt a poc i com molt lleu, i sobretot que tinguem clar que el que fa que tot això estigui té a veure amb lo simbòlic. No la entendía muy bien eso de que es invisible, que está tan interiorizado que como que no nos damos cuenta de eso. Aquí estava la punta de l'iceberg, que eren les coses que es veuen, i l'altre estava a sota. Les coses que estaven a sota, molt pocs grups hem estat d'acord en que això era violència o era masclisme, i allà ha quedat per mi la prova absoluta de que moltíssimes coses nosaltres mateixos de vegades no les acceptem ni les veiem com a masclisme, però sí que ho són. Tot ve de l'educació. O sigui, si tu veus ja que una societat per si mateixa ja està tractant a les dones com d'una manera inferior, estaràs ja tu també tractar malament a una dona, perquè és el que hi ha. Crec que primer de tot s'ha de visibilitzar molt més el moviment feminista, que la gent no tingui por de la paraula feminisme i com diferents aspectes de la misogínia que hi ha a la societat afecten a coses tan trivials en principi com són anar de festa, les amistats, les xarxes socials o les relacions entre dues persones. Avui parlarem de les relacions tòxiques. Aquelles en les que ens anem sentint cada cop més petites. Relacions en les que ens ratllem i tenim 1000 problemes, però no sabem com sortir-ne. I no és fàcil sortir d'aquestes relacions, però és possible. És possible sortir. Perquè entenguem per què és tan complicat sortir, us explicaré el funcionament del cicle de la violència. Hi ha una primera fase on s'acumulen les tensions. Aquí entren en joc el gelos, el control, les desconfiances. Llavors, com una olla a pressió que explota, es dona un episodi de violència.
Aquesta violència pot ser de molts tipus, no només física. Pot ser un menyspreu, una burla, un crit, un insult. Amb el temps, fàcilment aquesta violència va escalant en intensitat. Igual comença amb una discussió, però cada cop les bronques són més greus i s'utilitzen paraules més dures. Ara imagineu-vos que estem a l'altre costat, som la persona a qui li han fet mal. D'entrada ens enfadem, però un cop ens demana perdó una persona que estimem i veiem que li sap molt de greu i que se'n penedeix, el perdonem. Segurament nosaltres acabarem perdonant, perquè volem creure que les coses canviaran. Això es coneix com la fase de reconciliació. Malauradament, la roda gira i el cicle torna a començar. S'acumulen les tensions i explota la violència altra vegada. És difícil sortir d'aquest cicle, perquè hi ha sentiments, expectatives. Penedir-se i demanar perdó no és suficient. Una relació que ha caigut en aquesta dinàmica necessita un canvi d'arrel. Necessita treballar el respecte, la confiança, la comunicació, el bon tracte i probablement necessita ajuda externa. Els crits, les baralles, les tensions no és algo que anem a buscar a les relacions, però pot ser que en algun moment ens hi trobem. Parar-ho és el més important. No triem relacions per estar patint, no? Les relacions ens han de fer sentir grans. Han de treure el millor de nosaltres. Hem de sentir que ens valoren, que ens reconeixen i que ens cuiden. Si no és així, està bé demanar ajuda. No només la persona que pateix la violència, sinó també el responsable d'aquesta violència. Perquè està clar que té un problema. Sap que no ho està fent bé, que està fent mal. Vol canviar-ho, però no pot. De vegades, parlar amb els amics i amigues pot ajudar, però potser no és suficient. A Barcelona existeix un servei d'atenció a nois i noies que viuen algun tipus de violència. Es diu Sara i és gratuït. Si us trobeu en alguna situació d'aquestes, aneu-hi, us ajudaran. Si volem canviar les coses i viure en un món més just i igualitari per tothom, hem de començar a posar el nostre granet de sorra. Potser a vegades pensem que és impossible canviar res, però recordeu tot el que sí s'ha aconseguit gràcies a la reivindicació i la lluita social. Penseu que abans les dones no podien ni estudiar ni treballar fora de casa, ni tan sols conduir. I els homes no podien demanar la baixa per paternitat, que no podien cuidar a les seves criatures en els seus primers dies de vida. Per canviar això, algú un dia va decidir que ja n'hi havia prou i va començar a lluitar-ho. I gràcies al suport de més gent, mira on hem arribat. Prou! I tot això us ho dic perquè vull tornar al tema de la violència de gènere, la desigualtat i la lluita feminista. En el tema de la violència de gènere és molt important que no ho visquem des de l'òptica de tots els homes són dolents i totes les dones són víctimes, sinó com un model social injust que no deixa espai a la llibertat. Evidentment, trobem més dones que volen canviar les coses, perquè qui pateix la desigualtat és molt conscient de la injustícia i de la necessitat de canvi. I qui està en una situació de privilegi, doncs no n'és tan conscient. I si ho és, li costa més el canvi, perquè canviar implica deixar d'estar tan còmode. Com deia al principi, hem de ser capaços de veure que les coses es poden canviar. El moviment feminista fa anys que reivindica un canvi que impliqui llibertat i drets per tothom. Però atenció, no es tracta d'invertir les relacions de poder. He dit drets i llibertats per tothom, dones i homes. Jo pensava que el feminisme era el contrari del masclisme. Oh, que pesaos! Tant costa mirar què significa feminisme si no ho saben? Així que estaria bé revisar-nos i veure com podem contribuir a canviar l'ordre establert. Cadascú des del seu lloc i a la seva manera, segurament amb estratègies diverses, però sabent que si volem acabar amb la violència, hem d'acabar amb el sistema patriarcal i la ideologia masclista de la nostra societat. Comencem amb les preguntes d'avui. M'ha arribat una pregunta que diu així: estic ratllada amb el meu company. És molt gelós. Cada cop que parlo amb algú s'enfada i estic cansada. Jo el vull deixar, però no sé com fer-ho, perquè ara no està passant per un bon moment i diu que jo sóc la única cosa que el fa estar bé. Ostres, la situació que m'expliques és molt complicada, però també és molt habitual. La bona notícia és que la part més difícil ja la tens feta.
que és identificar que no estàs bé en aquesta relació i voler-ho deixar. Sovint ens costa prioritzar el que nosaltres necessitem i prioritzem el que necessita l'altre. Està clar que ell no està en un bon moment, però tu no pots fer càrrec d'això. Els gelos no són fàcils de gestionar, però això és feina seva, no teva. Ell s'ha de donar per si mateix que el que està vivint a la relació no li fa bé, ni a tu tampoc, perquè no et deixa ser qui ets. Entenc que et costi i que sentis com si l'estiguessis deixant de banda en un moment molt difícil, però hem de separar les coses. Si ell necessita ajuda, pots estar allà i fer-li costat, però no com a parella. No hem de confondre la cura i el suport amb haver d'aguantar situacions que no ens fan bé. Estàs sent molt valenta i has pres la millor decisió. I tot i que ara la situació pugui semblar molt difícil, ja veuràs com a poc tot s'anirà posant al seu lloc. Vaig follar amb un col·lega a una festa, però jo no en tenia ganes. No vaig saber dir que no, però tampoc li vaig dir que sí. Ara estic rara, no em sento bé amb el que va passar. Dius que no vas saber dir-li que no, però que tampoc li vas dir que sí. Això ja és molt. De fet, hauria de ser suficient com perquè el teu col·lega hagués parat i t'hagués preguntat si volies follar. A més, hi ha moltes maneres d'identificar si algú vol fer-ho o no. Els dubtes es poden mostrar amb el cos, amb les mirades. Hauríem de saber llegir altres llenguatges més enllà del verbal. Ara dius que et sents rara i és normal, perquè la sexualitat ens agrada compartir-la només si ho decidim. Mira de pensar en quines emocions estàs sentint. Si és ràbia, decepció, tristesa... I mira també de parlar amb alguna amiga que et pugui entendre i et faci sentir bé. I si no, pots venir al Cejas i veiem plegades què pots fer per sentir-te millor amb aquesta història, d'acord? Anem a la següent pregunta d'avui. A casa són uns masclistes, no em tracten igual que el meu germà. Estic farta dels seus comentaris. Què puc fer perquè canviïn? Sé que és difícil veure com a casa les persones que estimem i que ens estimen funcionen per estereotips injustos, però jo et proposo que els hi expliquis com et sents i les coses que et molesten. Potser abans pots intentar buscar recolzament amb algun altre membre de la família, com pot ser el teu germà, o una cosina, o la teva tieta... Ara bé, pensa que el fet que els hi expliquis no implica que canviïn. Això seria lo desitjable, però no sempre passa. Si malgrat parlar-hi la situació no canvia, doncs hauràs de buscar altres estratègies, com pot ser confrontar-los sistemàticament o ignorar-los. Sé que és un pal, però almenys mentre estiguis a casa hauràs de buscar estratègies que t'ajudin a estar millor. Conviure amb comentaris masclistes fa mal, i si és en espais en els que no pots marxar ni decidir massa, doncs és desgastant. T'aconsello que en els teus espais d'oci i amb les teves amistats intentis rodejar-te de gent que vegi el món com tu i que no et faci sentir ni malament, ni diferent, ni inferior pel fet de ser noia. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Home i Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat. I després del consultori d'avui me'n vaig a fer una mica de hula hoop. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch. Fíjate en mis letras y menos en mis tetas. Escucha lo que digo, no me vengas de machito. Yo no sé hacer trap ni me quiero dedicar. Me divierto con lo opuesto y con el GarageBand. Te gusta bailar y me gusta perrear. No significa que vayas a follar.